ser de major veterinària per a cuidar els gossos i els gats. A mi de major m'agradaria ser pirotècnic per a tirar mascletats. A mi de major m'agradaria ser professora per als xicotets, per ajudar-los. Jo de major ser policia perquè m'agrada molt. A mi de major m'agradaria treballar en tot xoguet per a vendre molts xoguets. A mi de major me gustaría ser piloto de Fórmula 1 para ganar una copa. Yo hice mayor Catán para catar mucho. Yo de mayor hice policía para ayudar a la gent que està en apurs. Jo de major vull ser ballarina perquè m'agrada molt ballar. Jo de major vull ser àrbitre de futbol perquè m'agrada molt el futbol. Jo de major vull ser bomber per anar en un camió. Jo de major vull ser professora de ballet perquè m'agrada molt el ballet. Jo de major vull tindre un cotxe de Fórmula 1 per ganar el copa. De major vull ser amic per a que estén netes les taronges. Jo de major vull ser policia per ajudar a la gent. Jo de major vull ser informàtica per a treballar en l'ordinador. Jo de major vull ser professor per ajudar als xiquets. Jo de major vull ser bomber per a ajudar a la gent dels incendis. Jo de major vull ser policía del ejército para ayudar a la gente. De major me gustaría ser músico para tocar la guitarra. Yo de major me agrada cantar. Yo de major voy a ser guitarrista de guitarra eléctrica. Yo de major que vull ser peluquera perquè m'agrada pentinar monos. A mi m'agrada ser professora de primària.